Oh! No, és que... Estàvem parlant de Patates i Dracs, mítica sèrie. Tu què veies de petita? Això i Do Re Mi. Veia el que veien els meus germans grans. O sigui, hi ha gent de la meva edat que mirava altres coses. Les espies de veritat, Sakura... Que jo això no em va... No ho has no mirava molt la tele, per començar, i llavors quan la miràvem era quan érem bastant més petits i que manaven els meus germans. Molt Teletubbies, el Pingu. Oh! No, és que... A més, et dic que em ficaven nerviós les sèries en les que no parlaven. Aquell que tenia ovelles i tal. En Shaun the Sheep. Shaun o alguna cosa Som de així. Sheep. M'han dit alguna vegada que m'assemblo a aquests personatges. Que Bueno, podria ser. És veritat, Hòstia, eh? No? És veritat que t'assembles, eh? Joder. Té un punt. Jo veia, a veure si ho veieu vosaltres, Una mà de contes. Home, home, és la... És O sigui, 100%. és Catalunya i literatura, o sigui, tot. tot. La gent intel·ligent. Exacte. Sí. De petita mirava I això. altres, Shaun the Sheep. Exacte. Jo no, perquè